La falla a mig camí d'Almussafes s'ha encetat l'exercici faller 2020 amb l'acte més representatiu i emocionant d'aquesta festa. La presentació de la fallera major, Vanessa Casabella, i la de la fallera major infantil, Sara Muñoz, junta amb la seua presidenta infantil, Lucía Muñoz. A l'acte han commemorat el 10è aniversari. La veritat que ho preparem molt bé perquè som una comissió molt xicoteta, però a la vegada som una gran família i vulguis o no, l'ambient que n'hi ha és molt agradable. En la nostra falla celebra el 10è aniversari i a la mateixa vegada també estem d'enhorabona perquè són quatre representants femenines les que anem al capdavant d'aquesta falla. Sí que és de veres que avui en l'acte de la presentació s'enomenen totes les falleres majors i presidents dels anys anteriors. Un somni que s'ha complit i acaba de començar per a totes elles. Pues ara mateix estic molt nerviosa, en moltes emocions. Porta una setmana que no pare de plorar, no pare de riure, amb moltíssima emoció i amb moltes ganes de veure lo que és esta presentació, que per a mi és molt especial. Jo porto tota la vida volent ser fallera major, però per circumstàncies no podia ser. I enguany era el 10è aniversari i ja portaven un parell d'anys darrere de mi per a que fora. I al final vaig dir, enguany és l'any. I al final pues, me vaig decidir i es vaig dir que sí. Pues amb molta alegria, sobretot a la meva germana compartint-ho i a passar-ho bé. Pues per a mi és tot un orgull que la meva comissió confia en mi per a donar-me aquest càrrec i és un orgull de ser valenciana, bàsicament. Almussafes ha donat tret eixida a les falles 2020 amb aquesta primera presentació. La corporació municipal ja s'està preparant per a tot el que li espera. Pues ja ha passat tot un any i bueno, pues preparats per viure la festa, que amb moltes ganes, amb molta il·lusió. Avui és un dia especial, la falla a mig camí fa 10 anys, és la commemoració del seu aniversari, el 10 anys. La veritat és que molt contents, enceten ells el exercici faller i així estem per ajudar-los en el que faci falta. El seu 10 aniversari a la falla a mig camí, donant-li l'enhorabona a les quatre xiques, a les quatre falleres que representen a la falla en el seu 10 aniversari. Bueno, per Almussafes les falles són un acte molt important de la part festiva del poble i bueno, en esta presentació de la falla a mig camí és més destacable perquè és el seu 10è aniversari i bueno, des d'ací donar l'enhorabona a la fallera major, al president i bueno, a tota la comissió. La falla a la Torre serà la pròxima en presentar a les seues representants aquest cap de setmana.